Hallo, avui us explicaré una de les formes de la paraula és. Com molts sabreu, és pot ser un pronom, per tant, quan nosaltres diem en un text una persona o cosa neutra i la volem substituir, podem fer servir és. Si hem fet servir moltes vegades en un text la paraula das Mädchen i ja ho volem substituir, doncs en comptes d'escriure das Mädchen una altra vegada, escrivim o diem és. Aquest no és el cas que ens ocupa avui. Avui us explico quan aquest és fa una funció de subjecte impersonal. Per tant, no es refereix a cap persona ni a cap objecte. Aquest context el trobem clarament quan parlem sobre el temps meteorològic. Quan agafem un verb, per exemple, el verb regnen, que és ploure, i volem fer una frase amb ell com, per exemple, està plovent, es regnet gerade, fem servir aquest és com a subjecte de la frase, però aquest subjecte se'n diu un scheinsubjekt, o sigui, és un subjecte que és impersonal, no es refereix a ningú ni a res. No és que ningú faci ploure i no és que res faci ploure, és simplement que plou. En verbs de temps, com per exemple blitzen, donnern, dämmern, scheinen, schneien, regnen, graupeln i molts altres, tots els que fan referència al temps meteorològic tindran de subjecte només aquest és. No podem fer cap altra conjugació d'aquests verbs. Per tant, no podrem conjugar aquests verbs ni amb ich, ni amb du, ni amb er oder sie, ni amb wir, ni amb ihr, ni amb si. Només hi ha la possibilitat de fer-ho amb és. Per tant, tercera persona del singular. Quan ens referim a verbs de temps, aquest és pot ser al principi de tot de la frase, com acabo de dir fa un moment, o per exemple amb la frase es schneit, neva, el tenim al principi, pot ser entremig de la frase, per tant, darrere del verb conjugat, com podria ser, per exemple, dabei hat es in Strömen geschüttet, o pot ser al final de tot de la frase. Manchmal blitzt und donnert es. Aquest és, jo ara l'he fet amb molta betonung, o sigui, amb molt accent. Normalment no em porta tant perquè no és tan important, sinó que l'accent de la frase el posem en les altres síl·labes, en les altres paraules, però és important que el diguem o que l'escrivim. Aquest és present en totes les posicions possibles de la frase, per tant, hi ha de ser sempre, és obligatori que hi sigui. Quan aquest és fa la funció de subjecte impersonal, o sigui que no es refereix a cap persona ni a cap objecte, no només pot ser en el context del temps meteorològic, sinó que també el podeu trobar amb altres verbs que també siguin impersonals, com podria ser, per exemple, el verb schmecken, gut oder schlecht gehen, el verb klingeln, brennen, klopfen i molts altres. Aquests altres verbs, però, de vegades són personals. De vegades els diem amb un subjecte, amb una persona, amb un agent que fa aquesta acció. Si tu estàs dient el subjecte, o sigui, qui ha picat a la teva porta, qui ha clicat, ha fet alguna cosa, en aquest cas sí que serà personal el verb i, per tant, no hauràs d'escriure aquest o dir aquest és. Si tu dius mein Nachbarn klopft, doncs simplement ja has dit el subjecte, per tant no necessitem aquest és. Si el que dius és es klingelt, així, o es brennt, doncs no estem dient qui ha fet aquesta acció i per tant serà impersonal i necessitarem aquest és. Hi ha altres formes, com per exemple quan tractem d'un temps en el sentit de dir es ist 18 Uhr, oder es ist Sommer, o es ist Nacht. Doncs si nosaltres ens estem dient ara mateix són les 6 de la tarda, o és estiu, o és de nit. En aquests casos tampoc tenim un subjecte concret, o sigui, estem dient un subjecte impersonal, per tant també farem servir aquest és. Hi ha un últim context i és el del passiu. Si nosaltres estem fent una passiva impersonal, això significa que quan estava en actiu, la frase en actiu, o bé el subjecte era man, o bé
no teníem cap acusatiu i llavors ho passem a passiu, aquesta passiva serà impersonal. Tindrà un subjecte impersonal i, per tant, necessitarem aquest és al principi de tot de la frase. Alerta amb això que he dit, al principi de tot de la frase. Si nosaltres comencem la frase amb un és passiu, no hi ha cap mena de problema. Però, si aquest és ja es troba en tercera posició, per tant, darrere del verb o més enllà, fins al final de tot, aquest és desapareixerà i ja no hi serà. Per tant, el és en passiva impersonal només apareix quan és al principi de tot. Si no, si tenim un altre complement, ja no cal que li posem. I fins aquí el vídeo d'avui. Que vagi molt bé. Ciao, ciao, tschüss!